gais, transexuals, bisexuals i intersexuals. Terrassa participa en la presentació de la Xarxa de Municipis LGTBI. Alcaldes i regidors dels nous municipis que l'integren es comprometen a defensar els drets d'aquest col·lectiu. Hola, què tal? Molt bona tarda. Veurem més a fons com és aquesta xarxa de municipis LGTBI, però també parlarem de Terrassa com a ciutat sense gluten. Un projecte precursor a Catalunya que neix amb l'objectiu de donar visibilitat als establiments que proposen una oferta gastronòmica apta per a les persones celíaques. A través del web visita terrassa.cat ja es pot consultar quins són els restaurants distingits amb aquesta qualitat. El Gremi d'Hostalia de Terrassa i Comarca comptejà ja amb 17 restaurants i 3 obradors amb el certificat que atorga l'Associació de Celíacs de Catalunya. La psicòloga terrasenca i col·laboradora de la Ràdio Municipal de Terrassa, Esther Gago, mor de forma sobtada a causa d'un infart cerebral a l'edat de 53 anys. Vinculada a les associacions LGTB, havia estat nominada, nominada com a candidata a cap gros de l'any 2016. Coincidint amb el Dia Internacional del Col·lectiu de Lesbianes, Gais, Transsexuals, Bisexuals i Intersexuals, Terrassa ha participat en la presentació de la xarxa de municipis LGTBI. Alcaldes i regidors dels nous municipis que l'integren han llegit un manifest i han compromès a defensar els drets d'aquest col·lectiu. La ciutat de Terrassa és una de les fundadores de la xarxa de municipis LGTBI s'ha presentat al Museu d'Art de Cerdanyola aquest dimarts, Dia Internacional del Col·lectiu de Lesbianes, Gais, Transsexuals, Bisexuals i Intersexuals. Aquesta entitat té per objectiu defensar des d'una òptica supramunicipal els drets d'aquests col·lectius i coordinar amb associacions i institucions accions per garantir el seu respecte i la igualtat d'oportunitats. A banda de Terrassa i Cerdanyola, també han impulsat la xarxa als ajuntaments de Sabadell, Ripollet, Montcada, Sant Quirze, Barberà, Berga i Santa Coloma de Gramenet. Alcaldes i regidors d'aquests nou municipis han llegit la declaració de Pobles i Ciutats LGTBIQ. Al llarg de la història, les persones amb orientacions afectives, sexuals i expressions de gènere diferents de les normatives han patit l'estigma, la burla, la repressió i múltiples discriminacions, just perquè s'atrevien a trencar amb una cultura patriarcal, amb unes lògiques binàries que imposen al conjunt de les persones uns models de masculinitat i feminitat rígids i normatius i que fan de l'atracció sexualitat l'única opció possible. La presentació de la xarxa de municipis LGTBI ha comptat amb el testimoni de representants de la Diputació i de la Generalitat. Perquè els drets de les persones LGTBI són senzillament drets de les persones, són drets humans. I com a tal, no només tenim el privilegi de gaudir d'aquests drets, sinó que tenim el deure de fer-los complir. Els drets de les, de les persones LGTBI són els nostres drets, els drets de tots i cadascun de nosaltres i com a tal ens hi hem de sentir implicats i compromesos. Tolerància zero en qualsevol discriminació. A l'acte de fundació de la xarxa de municipis LGTBI, l'alcalde Jordi Ballart ha anat acompanyat de la regidora Lluïsa Melgares. L'entitat la formen ara set municipis del Vallès, un del Berguedà i un del Barcelonès, però és oberta a noves incorporacions. El que es coneix com a pacte per a la diversitat afectiva, sexual i d'identitat de gènere, el DESIC, compta amb prop d'una quarantena d'adhesions realitzades. L'acord es va formalitzar el novembre de 2014. En els propers mesos, el pacte vol aconseguir més adhesions de la ciutadania i de les entitats. Dimarts a la tarda, dia 28, se celebra a la plaça Vella el Dia de l'Orgull Gai, Lésbic, Trans i Bisexual. Els actes es tenen a dimecres amb una sessió de cinema al Catalunya i una festa i manifestació el 23 de juliol. Aquests actes s'emmarquen en les accions que porta a terme el Pacte per a la Diversitat Afectiva Sexual i d'Identitat de Gènere de SIG, un acord signat al novembre de 2014. El Pacte de SIG va néixer per normativitzar la diversitat lluitar contra la LGT-fòbia i formar, orientar i conscienciar la ciutadania en el respecte. Com a balanç d'aquest any i mig, el pacte compta amb 39 adhesions, entitats, institucions o sindicats, entre ells l'Ajuntament de Terrassa. I de les 38 accions proposades, 20 s'han realitzat, 11 s'han iniciat i 7 queden pendents. Un dels dubtes que teníem nosaltres al principi de començar el pacte era si això es quedaria en un paper que signaríem tots i ens aniríem a casa i ens alegra comprovar que no ha sigut així i que s'estan portant endavant accions i que cal seguir treballant perquè la feina que s'està se fent és molt important. Entre aquestes accions figuren, per destacar-ne algunes, el microcurtmetratge que realitzaran els alumnes de l'Institut Santa Eulàlia i que servirà per tractar el tema del respecte a la diversitat sexual en les xerrades que fan els Mossos d'Esquadra a tots els instituts de Catalunya o que les persones trans i intersexuals visquin d'acord amb el gènere que sentin. Així, els cinc equipaments esportius municipals poden inscriure's amb el nostre nom i el gènere que senten i properament també ho podran fer en els carnets de les biblioteques. Fer complir la llei i avançar cap a la igualtat real també és un objectiu. Podria avançar que des d'aquest Ajuntament i d'acord amb les associacions LGTB, fa una setmana vam formular una denúncia per tot uns atacs xenòfobos que van haver-hi a les xarxes arrel dels atemptats d'Orlando una denúncia que està tramitada a la Fiscalia de Delictes d'Odi de Barcelona. En els propers mesos, el pacte vol aconseguir més adhesions de la ciutadania i de les entitats, formar més professionals, mestres i monitors que tracten sobretot amb nens i joves i estendre aquestes accions formatives a l'àmbit sanitari, entre altres coses. Terrassa es posiciona com a ciutat gastronòmica per a persones celíques. A través del web visita Terrassa.cat ja es pot consultar quins són els restaurants distingits amb aquesta qualitat. Cada malalt de cel·liquia es gasta de mitjana 1.400 euros més a l'any en la seva cistella de la compra. Presentació oficial de Terrassa Ciutat Sense Gluten, un projecte precursor a Catalunya que neix amb l'objectiu de donar visibilitat als establiments que proposen una oferta gastronòmica apta per a les persones celíaques. A través del web municipal visitaterrassa.cat, els consumidors ja poden consultar quins són els restaurants distingits amb aquesta qualitat. La iniciativa ha estat impulsada per una comissió formada per la farmàcia Montse Balasc, el Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca, l'Associació de Celíacs de Catalunya i els serveis de comerç, hostaleria i turisme de l'Ajuntament. A l'acte celebrat aquest dilluns i ha assistit en representació de l'associació de celíacs Pere Gurt, qui s'ha referit a la importància d'obtenir el certificat per part dels establiments. De cara a la restauració, de cara al comerç, el celíac no és un nens que viu, que viu sol, sinó que té família i que per normalitzar aquesta vida fora de casa doncs ha de poder anar o vol anar als llocs on no se sent diferents, els mateixos restaurants que van als seus familiars, els mateixos restaurants que van als seus amics. Per la seva part, la regidora de Salut, Maruja Rambla, ha volgut remarcar l'impacte que pateixen els celíacs en les seves rutines alimentàries. Aquestes persones, les que pateixen aquest trastorn, veuen afectats de forma important els seus hàbits alimentaris en dues vessants. Per una banda, perquè fa la compra a l'alimentació de cada dia, ja que, com molts sabeu, els aliments sense gluten no hi són en, totes, en tots els comerços i, a més a més, són més cars. I la segona vessant és quan es vol sortir a menjar fora, a restaurants. El Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca compta ja amb 17 restaurants i 3 obradors amb el certificat que otorga l'Associació de Celíacs de Catalunya. Segons aquest organisme, cada malalt de celiaquia es gasta de mitjana 1.400 euros més a l'any en la seva cistella de la compra. Es calcula que uns 2.000 terrassencs són celíacs, dels quals la meitat encara no han estat diagnosticats. Persones... Esquerra Republicana Catalunya i Terrassa en Comú volen una festa major menys carrinclona i més democràtica. Les dues formacions d'Esquerra portaran al ple de juny la proposta de resolució conjunta amb 10 mesures per millorar-la, com ara limitar el pressupost per a la contractació d'un espectacle, preservar la laïcitat i actualitzar la governança. Una festa major més participativa, més democràtica i menys carrinclona. Això és el que pretenen aconseguir Esquerra Republicana de Catalunya, Moviment d'Esquerres i Terrassa en Comú, amb una proposta de resolució que es debatrà al ple de juny. Les dues formacions diuen que els agrada la festa, que té trets identitaris i genuïns que no s'han de perdre, però que la volen millorar amb una sèrie de mesures tenim un model organitzatiu i de presa de decisions de la festa que ha quedat eh, totalment antiquat, que no s'ha actualitzat i que no responen als patrons de participació que avui en dia reclama la ciutadania. Es demana que s'actualitzin tot tota la governança que se li està donant, perquè, tot i agradar-nos la festa major, pensem que és una proposta molt des de dalt cap a baix, sense que hi hagi aquest, aquest flux de la ciutadania mmm, cap a, cap, a la, cap a la festa. Així, per exemple, afirmen que els artistes que protagonitzen els concerts estrella estan en clara decadència i que els escull un nombre molt determinat de persones de forma poc democràtica i que aquest any Edurne i Perales s'emporten un 41% del pressupost destinat a la contractació de grups. En canvi, els artistes locals estan molt pitjor pagats. Per això volen fixar un límit màxim per a la contractació d'un espectacle, el 15% del total destinat a aquest concepte. Fer una festa major infantil amb actes patrimonials adreçada específicament a aquest públic, excloure els representants eclesiàstics del seguici de sortida d'ofici per preservar la laïcitat de la festa o contractar empreses socials pels serveis associats són altres de les propostes destacades. Els dos partits també proposen entre les 10 mesures de millora actualitzar els protocols i fer una avaluació contínua de la festa per millorar-la, que una comissió elabori una proposta de model de governança més participatiu, que les entitats dinamitzin places o que el jove es faci en un espai central i no estigui condemnat a la marginalitat. Esquerra i TEC també volen volen potenciar la programació d'espectacles i projectes escènics locals i fer tastets dels festivals que té Terrassa al llarg de l'any durant aquests dies de la Festa Gran. El Ministeri de Foment ha licitat l'estudi informatiu del tram del quart cinturó entre Terrassa i Granollers. Aquest estudi, d'un cost de gairebé 2 milions d'euros, ha de servir per comparar i definir les diferents possibilitats de traçat, que ha d'acabar enllaçant amb l'AP7. Un cop elaborat, es farà l'exposició pública i l'avaluació d'impacte ambiental. En total seran aproximadament 35 quilòmetres d'autovia, que costaran uns 400 milions d'euros. Amb aquest tram s'acabaria doncs la B40, unint el Baix Llobregat i els dos Vallèsos. El tram entre Terrassa i Abrera està previst que es posi en funcionament el 2018. Més obres. Aquesta setmana han començat les obres de millorar a dos espais públics de la ciutat. Uns treballs s'estan fent al Parc de Vallparadís per millorar l'accés a la font del Tintorer. Els altres a la plaça de Joaquim Ventalló, al Cementeri Vell. Ja han començat les obres de reforma dels accessos a la font del Tintorer, al parc de Vallparadís. L'actuació consisteix en la reurbanització del camí que porta a la font des del torrent Montner. L'accés actual està format per un tram d'escales i una rampa amb terra de sauló i travesses de ferrocarril. La intenció és formigonar el recorregut per evitar molèsties amb les pluges. A més de la pavimentació del terra, els treballs serviran per substituir els murs i les baranes. Les obres acabaran en 3 setmanes i tenen un pressupost de més de 7.000 euros. Paral·lelament a aquesta actuació al Parc de Vallparadís, també s'està treballant a la plaça de Joaquim Ventalló, al barri del Cementiri Vell, per millorar l'accessibilitat de l'espai d'esbarjo i els jocs infantils. El projecte inclou la pavimentació dels accessos i un sistema de recollida d'aigües pluvials a l'interior de la plaça per evitar que es desplaci la sorra a les voreres quan plou. Finalment, es substituiran els jocs infantils actuals i s'instal·laran tres nous elements que faciliten el joc inclusiu, no sexista, lúdic i formatiu. Els treballs tenen un pressupost de 47.000 euros. Està previst que es realitzin en un termini de dos mesos. Nova concentració i minut de silenci aquest dilluns a la tarda contra la violència masclista al Raval de Montserrat davant l'Ajuntament. És una mobilització que s'acostuma a fer cada final de mes i que serveix per recordar a totes les dones que pateixen violència de gènere. Està organitzada per la Comissió 8 de març sota el lema de Diguem no a la violència contra les dones. L'acte ha plegat desenes de persones davant del consistori, entre elles la regidora de polítiques de genera Lluïsa Melgares. En la concentració s'ha llegit un manifest. A banda de la condemna a les agressions comeses contra les dones, la concentració ha tornat a defensar la construcció d'una nova cultura més respectuosa i igualitària entre la ciutadania. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba amb 10 agarens a les seves files ha debutat amb victòria als 6 nacions que s'està disputant a València. El triomf ha tingut un clar protagonisme a ja que els dos únics gols del partit han estat obra de jugadors locals. Després d'arribar-se amb empat a 0 al descans, Pau Quemada, el nou jugador de la gara, ha aconseguit de penal córner fer l'1 a 0, només iniciant-se al tercer quart. La sentència del combinat de Fred Soyez, però, no ha arribat fins a l'inici de l'últim període, quan el també garen Xavi Llonar ha aconseguit el 2 a 0. Bona imatge, doncs, de l'equip espanyol davant un rival a qui tindrà a la fase de grups dels Jocs Olímpics de Rio. Aquest dimarts al vespre, avui, el rival d'Espanya serà Argentina, que ha debutat també amb victòria en aquests sis nacions en superar Irlanda per 1 a 0. Canvis importants de la plantilla de l'esfèric en Duquer Lliga Femenina per a la temporada vinent. El conjunt que dirigirà un any més Octavi Font presenta quatre cares noves, dues d'elles procedents de la Lliga Italiana. Entre les baixes més destacades, la de la xilena Panchi Donoso i Alba Romaguera. La plantilla d'Hockey Lliga de l'Esfèric presentarà canvis importants per a la propera temporada. El conjunt, que dirigirà un any més Octavi Font, comptarà amb tres baixes sensibles. Una de les més significatives és la de la jugadora xilena Panchi Donoso, que torna al seu país. Tampoc seguirà Alba Romaguera, la gran especialista en les jugades a pilota aturada, que ha fitxat per un dels equips més potents de la Lliga, el Palau de Plegamans. L'altra absència serà la d'Ester Ferrer, que marxa al Sant Cugat, equip que torna a la màxima categoria. Per cobrir aquestes baixes arriben dues jugadores italianes, Elena Tamiozzo, procedent del Tricino, i Erika Girardello, del Berganze. Les altres dues cares noves de l'equip de font han jugat aquesta temporada a l'Hockey Lliga, però les files del Cerdanyola, concretament Maria Igualada i Andrea Simón. La resta de la plantilla continua. L'esfèric, doncs, podrà comptar un any més amb algunes de les jugadores més destacades a la competició, com la també xilena Pancha Puertas, Sílvia Ferrer o la portera Noelia de la Peña. A aquest equip s'han d'afegir les jugadores del planter, com Sara Céspedes i Laia Paredes. I qui ha fet una renovació en profunditat de la seva plantilla és el Terrassa Futbol Club. Tot i que ja, no, ja es donava per fet que no continuarien, el club ha Garen ha fet oficial aquest dimarts les baixes del defensa Chele, el porter Carlos Morales i el davanter Cavaleiro. Tot i que Chele era un fix en l'onze titular amb Toni Rodríguez, el defensa madrileny va demanar permís al Terrassa quan va acabar la Lliga per entrenar-se amb el filial de l'Alavés. Els altres dos casos, Morales i Cavaleiro, no disposaven de minuts amb el tècnic agarenc. El Terrassadons ha donat la baixa a 16 jugadors, mentre que ha fet 12 fitxatges i ha renovat 5 integrants de l'actual plantilla. De moment, l'equip està format per 17 jugadors, més Cristian García, que serà presentat la setmana que ve com a nou integrant de la plantilla i assessor en la direcció esportiva. La piscina municipal de Montjuïc de Barcelona està sent la seu dels campionats de Catalunya de waterpolo en categories formatives. De moment, el Club Natació Terrassa ha doblat podi en aquesta competició. L'equip Benjamí Masculí s'ha proclamat subcampió després de perdre la final amb el Club Natació Barcelona per 6 a 4. L'altra medalla ha al conjunt a la vi masculí, que ha aconseguit el bronze. Els agarens han superat els molins, els molins de rei per 4 a 3 en el partit per al tercer i quart lloc. També cal destacar el cinquè lloc de l'Alaví femení del Notació Terrassa. Els campionats de Catalunya, però, no s'aturen i al llarg d'aquesta setmana es disputaran les categories cadet i juvenil. La psicòloga terrassenca i col·laboradora de la Ràdio Municipal de Terrassa, Esther Gago, ha mort aquesta passada nit de forma sobtada a l'edat de 53 anys. Gago era una de les presentadores del programa radiofònic setmanal La nit estèrica. Ha mort per un infart cerebral. Vinculada a les associacions LGTB, havia estat nominada com a candidata al Cap Gros de l'any 2016. De fet, el passat 4 de juny se la va poder veure i escoltar damunt l'escenari de la plaça Vella durant la festa dels candidats. L'entitat organitzadora, el casinet de l'Esperdenya, la va triar entre altres coses per la seva faceta professional de psicòloga, musa del bar El Cortijo i la meitat de l'ànima d'Albertinis. Montse Sierra ha estat la guanyadora del segon concurs de pluja organitzat per Mina Aigües de Terrassa. Josep Lluís Armenter, director general de Mina, ha lliurat el premi que consisteix en un sopar al restaurant al cel de les Oques i dues entrades per a l'espectacle Els homes són de mar i les dones de Venus. La guanyadora, Montse Sierra, ha explicat que va fer la foto aprofitant els efectes de la pluja per captar la lluminositat de les gotes al caure. Sierra ja havia participat a la primera edició del concurs de fotografia. En aquesta segona edició hi han participat 27 persones, de les quals la imatge guanyadora ha resultat d'un sorteig entre les 5 fotografies més votades. El cicle Sons Clàssics ha tancat la seva vuitena edició amb un balanç de 1.127 espectadors. Durant un mes, professionals de la ciutat, així com alumnes i professors d'escoles de música, han acostat la música clàssica a diferents indrets de Terrassa. La vuitena edició del cicle Sons Clàssics ha reunit 1.127 espectadors en total, un 80% més que en l'edició del 2015. Durant un mes, del 21 de maig al 18 de juny, diversos escenaris de la ciutat, com el Mercat del Triomf, el Centre Cívic President Macià, la Llibreria La Temerària, la Biblioteca del Districte II o la Casa Alegre, han acollit concerts i espectacles de música clàssica i contemporània amb l'objectiu d'acostar aquestes disciplines a tot el territori. A més dels concerts, s'han organitzat activitats paral·leles com classes i tallers participatius, la creació d'un cor de gospel per acompanyar un dels concerts, una jornada de piano lliure al carrer, assajos oberts o una mostra de llibres i discos temàtics. En cada actuació han participat professionals de la ciutat, així com alumnes i professors d'escoles de música. Després de Sant Pere arriba... Després de Sant Joan, perdó, arriba a Sant Pere, una festivitat molt celebrada a l'antic poble de Sant Pere. Durant el cap de setmana hi ha hagut diverses activitats amb la seu degara com a escenari. Dissabte hi va haver una missa a l'església de Sant Pere amb la participació de l'escolonia Escolania de Sant Nebridi i la capella del Priorat de Santa Maria. Tot seguit, la Fènix Van, acompanyada dels petits cantants de Terrassa, i el Martínez Colàs Cort, van oferir un concert anomenat Rock Fres, davant les esglésies romàniques. Els actes acabaran amb una solemne eucaristia a Sant Pere. Doncs ens acomiadem aquí. Recordeu que teniu més notícies a partir de les 8 de vespre aquí a Canal Terrassa, i també a través dels bulletins horaris de la ràdio municipal. També podeu consultar el web terrassadigital.cat i el Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció. Que vagi molt bé a la tarda. Fins demà.